Hola, amants de l'art. Quan ens parlen de modernisme, de seguida ens ve al cap el nom de Gaudí i la Sagrada Família. El relacionem, per tant, amb una forma d'arquitectura caracteritzada per una exuberant i fantasiosa decoració. També se sol associar modernisme amb Catalunya, de manera que, a la pregunta sobre quin és el tipus d'art més pregonament català, se sol respondre sistemàticament el modernisme, i s'hi sol afegir i el romànic. Sovint, però, utilitzem el mot modernisme sense aturar-nos a pensar què significa, què pot voler dir ser modern. És que potser no era modern Leonardo da Vinci quan pintava la Gioconda, Velázquez quan feia les Menines, o Goya els afusellaments del 3 de maig. No era modern el Partenó a la seva època? Què és, doncs, el que dona caràcter de modernitat a un objecte o a una actitud? Per respondre a aquestes qüestions, hem d'escriure el modernisme català dins el context internacional que li és contemporani i veure com el modernisme català definia una voluntat d'obertura al que era forà, al que era nou. Caldrà esbrinar també el paper cabdal dels modernistes en la recuperació nacional de Catalunya. Tanmateix, l'empenta modernitzadora inicial no va sobreviure als atemptats anarquistes del 1893. El moviment va perdre homogeneïtat i radicalisme i es va refugiar en el simbolisme. El seu modernisme, tanmateix, va facilitar l'entesa entre els modernistes i els nacionalistes conservadors. Això va permetre la represa del moviment arran de la crisi colonial del 1898. Arribats al 1900, el modernisme es dissoldrà en el catalanisme i quedarà reduït a un estil ornamental present en la indumentària, el disseny, l'interiorisme i l'arquitectura. Finalment, l'avantguarda i el noucentisme l'acabaran de desplaçar a partir del 1906. Amb el nom de modernisme es designa el període de la història de l'art i de la literatura comprès entre l'impressionisme i les primeres avantguardes. Cronològicament, se situa entre el 1890 i el 1910, aproximadament. Fou un moment de ruptura amb el passat i de tanteig i recerca d'idees i formes noves. El punt d'arrencada són els canvis suscitats pel capitalisme: creixement demogràfic, emigració del camp a la ciutat, concentració industrial, etc. Barcelona va trencar amb el seu urbanisme medieval amb el Pla Cerdà del 1859. París ho havia fet amb el Pla Haussmann del 1853 al 1869. Brussel·les i Viena es transformarien entre 1859 i 1872. La nova ciutat, centre industrial, comercial i financer, necessitava nous habitatges, nous traçats, i ja no volia utilitzar els codis llegats pel passat, que només servien per fer palaus fastuosos, però també grisos, uniformes i terriblement incòmodes. La lògica capitalista comportava l'increment de la producció per reduir els preus, és a dir, produir més en menys temps. I això, en arquitectura, es traduirà en plantes diàfanes, supressió de murs, clara ubicació dels elements de circulació interior, com entrades, escales, serveis. Per això, també es transformen edificis existents. Pensem que les tres cases modernistes de la Mansana de la Discòrdia, la casa Lleó Morera de Domènech i Montaner, la casa Ametller de Puig i Cadafalch i la casa Batlló de Gaudí, són remodelacions de cases preexistents. En els nous edificis hi ha profusió de línies i superfícies ondulades, de miradors i balcons, d'espais amplis i airosos. L'edifici esdevé lluminós, ventilat, i s'integra amb elegant naturalitat en l'espai urbà. Als interiors dels habitatges res no es deixa a l'atzar. Paviments, sostres i xemeneies, portes i vidrieres, mobles, catifes, llums, tot està integrat en l'arquitectura en un intent d'art total. L'arquitecte esdevé un creador d'ambients
i per això necessita envoltar-se de bons col·laboradors. El naixent industrialisme ha omplert la ciutat de fàbriques, de murs ennegrits i miserables barris obrers. Els arquitectes diuen que volen regenerar la ciutat enlletgida i amb l'art fer-la agradable, elegant, alegre. Per això volen revestir els edificis amb una ornamentació floral capaç de crear una mena de ciutat-paisatge. Però qui s'ho pot pagar, això? Gaudí va construir el Palau Güell, considerat com la casa més cara de la seva època, per a l'armador industrial i ennoblit Eusebi Güell, i les cases Calvet, Batlló i Milà per a burgesos rics. Horta, que va rebre el títol de baró, va treballar per a la gran burgesia belga. Sembla clar que, en un primer moment, el modernisme respon al gust de l'alta burgesia il·lustrada. Podem enumerar alguns aspectes comuns a la tendència modernista. El modernisme és cosmopolita, internacional. Va començar sent un fenomen europeu, però aviat es va escampar arreu dels països que havien assolit un cert grau de desenvolupament industrial. Dels Estats Units al Japó, passant pel nord d'Àfrica i Turquia, i acabant a les viles d'Argentina i Xile o a les etiquetes de les capses de cigars cubans. Els vehicles de difusió foren tres. Primer, els arquitectes que treballaven fora del seu país. Segon, les revistes il·lustrades. De Studio, del 1893, Pan, del 95, Jugend, del 96. I en tercer lloc, les relacions de dominació colonial. Si va començar sent l'expressió de la burgesia més preparada intel·lectualment i socialment i es va concentrar en els barris senyorials i les cases burgeses, a partir del 1900 va esdevenir una moda tan estesa que trobem trets modernistes en els grans magatzems, en el metro, en les cases del poble, en els cellers i les cooperatives agrícoles, en les filatures i en les botigues. En segon lloc, el modernisme trenca amb el passat, supera els estils històrics. Fins a la fi del segle XIX, l'arquitectura estava dominada per l'historicisme, és a dir, la utilització d'un estil antic en la construcció d'un edifici, sobretot el romànic i el gòtic, posats de moda pels romàntics i pels nous nacionalismes, o per l'eclecticisme, barreja de diversos estils antics en un mateix edifici segons una estranya combinació. Tots els edificis eren, doncs, anacrònics, no eren del seu temps. Malgrat les revolucions econòmiques i tecnològiques, no havia nascut encara un nou estil. Doncs bé, el modernisme omple aquest buit. Abandonarà la referència a models antics, acceptarà la tecnologia moderna i la posarà al servei del nou gust burgès. No hi mancaran, però, mirades al món medieval, com el neogoticisme de Gaudí o de Puig i Cadafalch, o el classicisme, com l'obra d'Otto Wagner, la de Joseph Albrecht, o la de Joseph Hoffmann. Però seran el tribut de les reivindicacions nacionals, del pes de la tradició o de la mateixa formació dels arquitectes. La importància de les arts decoratives i la integració i unificació d'art pures i aplicades constitueixen un tercer component. Es busca una íntima connexió entre arquitectura i ornamentació amb la consegüent revaloració de les arts i els oficis tradicionals. Una part important del modernisme es pot qualificar de preocupació pel que és ornamental i decoratiu. Com que vol oferir una imatge idealitzada i optimista de la societat, farà de les arts decoratives i aplicades el seu centre d'atenció.
No es tracta només d'animar la monotonia de les façanes, sinó també d'eliminar la sensació de feixuguesa i de volum massís de l'arquitectura tradicional i assolir així l'efecte de llum i transparència. I si això no es podia aconseguir treballant la pedra, perquè era molt car, es buscava el mateix efecte amb l'escaiola. Per això proliferen tant les tècniques per revestir les parets d'estuc. Tanmateix, l'ornamentació no té només una funció decorativa, sinó també significativa. Agafem, per exemple, el drac de la porta dels pavellons Güell de Gaudí a Pedralbes, Barcelona. Els pavellons de la finca Güell estan situats a l'avinguda de Pedralbes número 7. Joan Güell va comprar dues extenses finques a les Corts, Can Feliu i Torre Baldiro. El seu fill, Eusebi Güell i Basigalupi, va augmentar l'heretat mitjançant l'adquisició de Can Cuiàs de la Riera. El 1883, Güell va voler ampliar la immensa finca que el seu pare havia comprat alguns anys enrere a la zona de Pedralbes. Es va encarregar a Gaudí una part de les obres de reforma del 1884 al 1887 que van ser dirigides per Joan Martorell. Gaudí va projectar el jardí i els pavellons d'entrada a la finca pel camí, avui el passeig Manuel Girona, que venia de la carretera de Sarrià. A finals del segle XIX, a la finca hi havia la casa d'estiueig dels Güell i terres de conreu que els Güell explotaven. El 1884, Gaudí va començar a treballar-hi creant un seguit d'edificacions funcionals, com ara el mur destinat a cenyir els límits de la propietat, tres portes d'accés, una glorieta, una font i la reforma de la casa rural. La porta principal és la més rellevant i la que ens serveix per introduir-nos en el món simbòlic de Gaudí. Per aquesta obra, Gaudí es va inspirar en el Jardí de les Hespèrides, tal i com Jacint Verdaguer el descrivia en el seu poema L'Atlàntida. Verdaguer havia dedicat l'Atlàntida al sogre de Güell, el marquès de Comillas, i, curiosament, l'havia acabat de redactar en aquesta mateixa finca. Considerada com el disseny més espectacular del modernisme, la porta principal està formada per una gran reixa de ferro que representa un drac encadenat, que gira sobre un sol eix subjecte a un pilar de maó, a dalt del qual hi ha un taranger d'antimoni emmarcat de rosers salvatges. Aquesta porta del drac és una gran escultura en ferro forjat que simbolitza el drac mitològic de Verdaguer, amb ales de ratpenat, cos amb escates, boca oberta i llengua sinuosa. El drac no tenia per adversari Sant Jordi, sinó Hèrcules, perquè l'Atlàntida era un poema on les referències s'havien mediterraneïtzat. L'arbre del jardí de les Hespèrides de Verdaguer, per exemple, no és un pomer com en el mite clàssic, sinó el taronger mediterrani. El drac de la porta fou executat el 1885 en els tallers de Ramon Vallet i Piquer del carrer de Llúria. El taronger i el drac determinen el simbolisme d'aquesta porta que al·ludeix al jardí de les Hespèrides on Lladó, el drac, guardava la pomera de fruits d'or, és a dir, el taronger, juntament amb Egle, Aretusa i Hiperetusa, les tres donzelles filles de la tarda. Jacint Verdaguer, asidu de la casa Güell, va batejar la casa de les Corts com la Torre Satàlia, ciutat de l'Àsia Menor, famosa pels seus cítrics. Verdaguer, a l'Atlàntida, relata l'onzè treball d'Hèrcules, que va anar a robar les taronges de les Hespèrides per ordre d'Aristeu, rei de Micenes, i va haver d'encadenar el drac. Verdaguer afegeix un darrer capítol on relata com Hèrcules no només va robar les taronges, sinó també la branca cimera de l'arbre que va dur a Espanya, on el va plantar donant lloc a un altre jardí esperídic que podia localitzar-se precisament a les Corts de Sarrià i a la casa Satàlia, on vivia Güell i el seu sogre,
el marquès de Comillas, a qui el 1877 va dedicar l'Atlàntida amb els següents versos. Muntat de tots nabilis en l'ala beneïda, busqui de les Hespèrides lo taronger en flor. Fent referència als seus viatges com a sacerdot assignat als vaixells de la companyia transatlàntica, propietat del marquès de Comillas. El drac té el cos dissenyat seguint la forma de les constel·lacions del Dragó i d'Hèrcules. La seva cua descriu l'ossa menor i s'assenyala amb boles de punxes la posició de les estrelles. El jardí mitològic tenia un guardià, el drac Lladó, i tres donzelles, les Hespèrides. Els déus les van castigar i foren convertides en arbres que omplen el parc. I el drac, com a càstig per haver estat encadenat per l'heroi, fou projectat al cel en forma de constel·lació. La reixa està engalzada en un pilar de pedra i maó, al capdamunt del qual hi ha quatre tarongers, i a sobre un altre que representa l'arbre de les pomes d'or, però que és un taronger amb taronges daurades. Gaudí, amb l'ajut del ferro forjat i dels versos de Verdaguer, va convertir una porta en la materialització d'un mite. Però no tots són símbols. Més aviat predomina en el modernisme la temàtica naturalista. Flors, com el lliri, amb la seva llarga tija lineal fàcilment traduïble a dues dimensions. Insectes, com les libèl·lules o les papallones. Aus, com el cigne o el paó, amb les seves ales verdes i blaves. Nimfes i sirenes amb clares connotacions eròtiques i figures femenines, somiadores, misterioses, sensuals, amb els cabells i les robes flamejants. L'arrel d'aquests elements ornamentals l'hem de trobar en el japonesisme i en la moda dels objectes orientals importats per l'anglès Arthur Lazenby Liberty. Des del 1860, es coneixien les estampes japoneses i les cal·ligrafies xineses, de les quals seduïa sobretot l'equilibri perfecte entre el ple i el buit, la asimetria i l'estilització, els ritmes musicals i les solucions ondulades i sinuoses. No ens ha d'estranyar gens, doncs, que els turistes japonesos demostren un interès molt notable per les obres de Gaudí i pel modernisme català en general. En alguns aspectes, són sensibilitats molt properes. Element també clau de la tendència modernista és l'accentuació de la línia, amb un predomini de la corba sobre la recta. Flexible com un jonc, la línia flueix per les baranes, s'obre en mil braços a les aranyes, es fa present en el plom de les vidrieres i provoca sempre la impressió d'inestabilitat i lleugeresa de dinamisme i moviment. Existeix també una tendència a utilitzar molts materials en un mateix edifici: pedra, maó, vidre, fusta, ceràmica, esgrafiat. Es treballa la pedra com si fos argila i se l'omple d'una vegetació exuberant i d'animals fabulosos o se l'enriqueix amb ceràmiques policromades. Però el modernisme preconitza també l'adopció dels nous materials constructius, sobretot el ferro, i dels nous procediments mecànics. Pel que fa als colors, prefereix les tintes fredes, transparents, en zones planes. Colors típics són el groc, el blanc, la barreja de groc i violeta i l'ús combinat de blau i gris. Per tant, sota el terme genèric de modernisme, es designen els corrents artístics que en el darrer decenni del segle XIX i el primer del segle XX es proposen interpretar, afirmar i secundar l'esforç progressiu econòmico-tecnològic de la civilització industrial. Són comuns a la tendència modernista: primer, la no referència a models antics, ja sigui en la temàtica o en l'estil. Segon, el desig d'escurçar la distància existent entre les arts majors i les arts aplicades. Tercer, la recerca d'una funcionalitat decorativa. Quart, l'aspiració a un estil o llenguatge internacional o europeu. Cinquè,
el voler interpretar l'espiritualitat que, amb una mica d'ingenuïtat i una altra mica d'hipocresia, hom deia haver inspirat i redimit l'industrialisme. En els corrents modernistes es barregen per això, i sovint de manera confusa, motius materialistes i espiritualistes, tècnico-científics i alegòrico-poètics, humanitaris i socials. Quan al voltant del 1910, a l'entusiasme pel progrés industrial, succeeix la presa de consciència de la transformació que aquest progrés operava en les pròpies estructures de la vida i de l'activitat social, a l'interior del modernisme es formaran les avantguardes artístiques que tendiran a canviar les modalitats i les finalitats de l'art. Conegut amb els noms d'Art Nouveau, Jugendstil, Liberty o Secession, en principi fou considerat com a sinònim d'antiart, de degeneració del gust, i contraposat, per tant, a la bellesa i a la bondat de les imitacions clàssiques i renaixentistes. Per a comprendre'l, cal tenir presents tres elements bàsics sobre el qual es recolza el nou corrent. Primer, la influència de l'art japonès amb les seves particulars estructures asimètriques han obert contrast amb l'ideal renaixentista, en el que la simetria constituïa un dels primers postulats estètics. Segon, el renovat estudi de la naturalesa interpretada a través de l'aspecte orgànic de les seves formes estructurals, i no, per tant, la reproducció de la naturalesa, com encara ho feien els impressionistes, sinó el desenvolupament dels elements simbòlics estructurals derivats d'ella. I tercer, l'admiració per les construccions tècnic-enginyerils que adopten el sentit orgànic de les línies naturals. Aquest moviment s'adreça principalment a l'abandonament de qualsevol imitació de formes estilístiques preexistents cap al coneixement de les formes artístiques populars, ja sigui del folklore local, ja dels pobles molt remots geogràficament, i cap a la realització dels principis ètico-estètics exposats per William Morris i cristal·litzats en el corrent anglès d'Arts and Crafts. Però, a diferència de Morris, que no acceptava la mecanització i predicava el retorn a l'artesanat manual, el modernisme preconitza l'adopció dels nous materials constructius i dels nous procediments mecànics. Probablement, sense el modernisme, no haguessin estat possible ni l'ús dels materials tecnològics ni el naixement de l'organicisme. El modernisme arquitectònic combat l'eclecticisme dels estils històrics, no només pel seu fals historicisme, sinó també per la seva oficialitat, que implica la idea d'una ciutat que representa l'autoritat de l'Estat. En canvi, vol una ciutat viva, fidel a l'esperit d'una societat activa i moderna. La polèmica entre enginyers i arquitectes es transforma en enfrontament entre arquitectura moderna com a arquitectura de la societat i arquitectura acadèmica com a arquitectura de les institucions. La ideologia modernista s'oposa també a la tètrica brutícia de les ciutats deformades pel naixent industrialisme, que les redueix a grans masses fabrils de murs ennegrits pel fum, a contaminadores xemeneies i a miserables barris obrers. Els arquitectes modernistes creuen que la ciutat és el lloc de la vida. El deure de l'art és fer-la agradable, elegant, moderna i alegre. L'estil floral de l'Art Nouveau voldria revestir-la amb la seva ornamentació i fer d'ella una segona naturalesa, una ciutat paisatge. El nou gust arquitectònic habita els blocs, li agraden les línies i les superfícies ondulades, dels grans buits airosos, dels miradors i els balcons sobresortints. La casa havia de ser lluminosa i ventilada i havia d'integrar-se amb elegant naturalitat en l'espai urbà. La qüestió urbanística es planteja encara com una qüestió de decoració, però ja reconeix l'aspecte psicològic del problema urbanístic i s'intenta fer excitant el depriment paisatge de la ciutat industrial. L'expressió típica de l'esperit modernista és la moda o estil que pren el nom d'Art Nouveau.
Des del punt de vista sociològic, l'Art Nouveau és un fenomen nou, imponent, complex. Es dona en tots els països europeus i americans que havien assolit un cert grau de desenvolupament industrial, establint-se entre ells un règim cultural i de costums quasi uniforme, malgrat les lleugeres variants locals. És un fenomen típicament urbà, que neix en les capitals i es difon per les províncies. Abasta els més diversos aspectes: l'urbanisme de barris sencers, la decoració urbana i domèstica, l'art figuratiu i decoratiu, el mobiliari, els vestits, l'espectacle. És el gust de la burgesia moderna, lliure de prejudicis i entusiasta del progrés industrial, el que considera com un privilegi intel·lectual seu que comporta certes responsabilitats socials. Donat que la indústria accelera els temps de la producció, cal accelerar també els del consum i el canvi. La moda és el factor psicològic que provoca l'interès per un nou tipus de producte i la caducitat del vell. Així, l'Art Nouveau, com a estil modern, correspon al que, en la història del desenvolupament industrial, s'anomena fetichisme de la mercaderia. L'Art Nouveau té certs trets constants. La temàtica naturalista en base de flors i animals. L'empreu de motius icònics gestalístics derivats de l'art japonès. La morfologia a base de arabes lineals i cromàtics, preferència pels ritmes basats en la corba i en les seves variants, l'espiral, la voluta, etc. I en el color, per les tintes fredes, transparents, assonants, en zones planes. L'allunyament de la proporció i l'equilibri simètric i la recerca de ritmes musicals amb marcades evolucions en l'alçària i l'amplada i amb solucions ondulades i sinuoses. L'evident i constant propòsit de comunicar per empatia un sentit d'agilitat, elasticitat, lleugeresa, joventut, optimisme. L'Art Nouveau és un estil ornamental que consisteix a afegir un element hedonístic a un objecte útil. La funcionalitat, és a dir, el que és útil, s'identifica amb l'ornamentació, el que és vell, perquè la societat tendeix a reconèixer-se en els seus propis instruments. I és precisament aquest narcisisme el que revela el límit esteticista de la seva ètica programàtica. L'ambient visual creat per l'Art Nouveau ofereix a la societat una imatge de si mateixa idealitzada i optimista. S'ofereix a les classes privilegiades com un imitador de l'avantguarda. Es presenta com l'encarnació fàcil i immediatament accessible del modernisme. El que va motivar el seu èxit és que la burgesia es va complaure en veure en ell els signes simbòlics del seu poder original. De Chicago a Moscou, la seva implantació immediata, la seva difusió a tots els centres d'activitats terciàries, s'expliquen pel fet que la seva poètica es funda en els gustos mòrbids, les inclinacions perverses, la caquèxia moral d'una societat que havia perdut l'equilibri de les seves conductes sota la pressió d'una evolució econòmica massa ràpida. Certament, l'Art Nouveau s'havia fixat la tasca de construir un codi de signes en connexió amb la praxis, però només va arribar a formular una retòrica pomposa, composada d'afalagaments sensuals i d'excitants eròtics. Corbes flexuoses, línies tènues, torsions asimètriques, irisacions, transparències, fluïdeses... Que la ciutat en qüestió hagi trobat tan espontàniament en aquesta retòrica els elements d'un estil perfectament apte per a la seva glorificació es concep fàcilment. El modern style no és més que un conjunt d'al·lusions. Les seves imatges del cargolament remeten constantment a ritus quotidians. Totes imprimeixen a la galindaina, al moble, a la joia, al teixit, al llibre, al cartell,
a l'epidermis arquitectònica, el flux agitat dels impulsos irracionals. No és per casualitat el que sigui a Anglaterra el país més industrialitzat del món en aquella època on hagi nascut l'Art Nouveau. La línia ondulant, convertida en instrument unificador de l'estil, corre per les baranes, estira els braços de les aranyes, s'insinua a través del plom de les vidrieres, sosté la pedra en llàgrimes de les cornises i frontons. Si l'examinéssim de prop, potser descobriríem el signe del serpenteig individual. No es recolzava Van de Velde precisament en la teoria neoromàntica de l'Einfühlung, projecció dels nostres estats afectius en els objectes als que imprimiríem inconscientment un dinamisme humà. Per afirmar que la línia representa en primer terme el moviment provocat per la vida interior, més que qualsevol altre indici, la línia revelaria aquesta intervenció del jo sense deixar per això de recolzar-se en la sensació que ella suscita. La corba àmplia d'un despatx induiria a la meditació i al treball. Els traços encorbats d'una butaca expressarien la tendència a reclinar-s'hi. La diagonal d'un travesser entraria en simpatia psicològica amb el moviment d'aixecar-se. D'aquesta manera, s'enllaçarien íntimament factors contradictoris, racionals i irracionals. Si bé l'Art Nouveau es deixa teòricament analitzar des del punt de vista ètic i polític com un intent d'integració de l'art en la vida social, pràcticament i des del punt de vista cultural, es redueix a un veritable epifenomen burgès i reaccionari, encara que en els seus orígens hagi fet servir el pensament socialista i la utopia dels santsimonians. A més d'aquestes característiques generals, es donen un conjunt de matisos i peculiaritats segons el diferent nivell de desenvolupament de les diverses burgesies nacionals i de les seves lluites polítiques específiques. Per això, existeixen nuclis de creació modernista amb ritmes i característiques propis, ubicats en ciutats de fort pes econòmic i cultural i quasi sempre allunyades dels centres estatals i burocràtics. El gressol del modernisme es troba, com era d'esperar i com hem dit, a Anglaterra, el país capdavanter en la revolució industrial. Aquí hi conflueixen el descobriment de l'art japonès, sobretot a través de la botiga d'Arthur Lazenby Liberty, que es va encarregar de les obres que el Japó enviava a l'Exposició Mundial de Londres del 1862, i a Itàlia es va inventar el terme Style Liberty, juntament amb el prerafaelitisme de Dante Rossetti i de Burne Jones i el moviment encapçalat per William Morris anomenat Arts and Crafts, arts i artesanies. Morris, davant la lletjor dels productes industrials i el creixement caòtic de les ciutats, llançà una campanya sota la divisa Use and Beauty, utilitat i bellesa. Proclamar que l'artista no ha d'estar al servei d'uns quants privilegiats, sinó que ha de treballar per a les masses i ha de participar en la creació d'objectes corrents. Afirma que l'artista ha d'esdevenir artesà i l'artesà artista i que no hi ha d'haver-hi cap distinció entre arts majors i menors. Refusa tanmateix l'ús de la màquina. El seu món i l'estil que va crear estaven arrelats en el treball manual. I d'aquí la seva principal contradicció. Quan deia que estava fart de servir el porc luxe dels rics, no s'adonava que només ells podien comprar els tapissos fets a mà? La màquina no era, òbviament, la responsable de la lletjor de les formes, però l'actitud de Morris davant l'industrialisme va portar com a conseqüència que totes les obres mestres del modernisme fossin fetes artesanalment, fossin de molt bona qualitat i no fossin concebudes per a la producció industrial en sèrie. A algunes de les denominacions amb què es coneix el modernisme, Modern Style, Style Liberty, Style Inglesa, palesen el seu origen. Fou tanmateix a Brussel·les on el moviment va cristal·litzar
i va prendre la dimensió arquitectònica que mancava als anglesos. Entre el 1880 i el 1890, Brussel·les va ser un dels centres de l'avantguarda artística i sovint es dona la data del 1893 com la del naixement del modernisme. És l'any de la construcció de la Casa Tassel de Víctor Horta, autor també de la Casa Solvay i de la Maison du Peuple. Contemporani seu és Henri van de Velde, interessat en les arts decoratives i industrials, el qual va dissenyar des de plànols de la seva casa, el mobiliari, els papers pintats, els coberts, fins als vestits de la seva esposa. Alguns consideren la variant belga com el paradigma de l'estil modernista. A Glasgow, Escòcia, Charles Rennie Mackintosh ofereix una altra variant del modern style. Amb la seva escola d'art de Glasgow, de murs sòlids i austers, aporta una concepció més abstracta i geomètrica. I tant la seva simplicitat com els grans finestrals tendeixen a solucions molt modernes. A Viena, el modernisme rep el nom de Secession, terme aplicat a les manifestacions contestatàries organitzades contra l'art oficial. Otto Wagner, autor de la Majolica House, és el primer a propugnar al mig de la Viena aristocràtica, la Viena de Freud, la Viena de Mahler, una arquitectura més d'acord amb les noves exigències. Josef Maria Olbrich és el component més important del grup que aplegava dissenyadors com Coloman Moser, pintors com Gustav Klimt i arquitectes com Joseph Hoffmann. I és l'autor de la Casa de la Secession, un edifici per a exposicions de planta compacta i amb un atri coronat per una cúpula recoberta de fulles daurades, a la façana de la qual es llegeix a cada època el seu art, a l'art la seva llibertat. A Múnich, la variant modernista s'anomena Jugendstil, terme derivat de la revista Jugend, nom utilitzat pels crítics berlinesos per a ridiculitzar l'obra d'alguns artistes inconformistes. No es manifesta en obres arquitectòniques, però sí en el sector de les arts aplicades. Pensem que la formació de l'estat alemany s'acabava de produir, estem al 1870, i per a compensar els endarreriments es van esmerçar molts recursos en educació, particularment en escoles industrials. A Alemanya, el moviment modern respon a un programa de política cultural encaminat a potenciar la producció i a poder competir en els mercats exteriors. El grup de Múnich aplega l'escultor Hermann Obrist, l'arquitecte August Endel i el pintor Otto Eggmann. A París se l'anomena Art Nouveau, terme que prové del nom d'una botiga oberta en aquesta ciutat al 1895 pel comerciant Samuel Bing, que es dedicava a les estampes i altres curiositats del Japó, com també a objectes i mobles contemporanis. Cap al 1900, la crítica va adoptar el nom de la seva botiga per a designar l'estil de Guimard o d'Horta. És, de fet, un estil decoratiu que vulgaritza les formes del simbolisme i que es caracteritza per imposar a tot, des d'una figureta a un paper pintat, d'una postal a la decoració d'un interior, l'estètica curvilínia, colorista i floral. Està considerat com la primera gran moda artística del món contemporani. Un exemple força conegut són les estacions del metro de París d'Hector Guimard, la fantasia del qual no fa pensar en un transport tècnic de masses. Cal destacar també les produccions de l'Escola de Nancy, des de el mobiliari d'Emile Gallet a les joies de René Lalique. Convé subratllar que el més divulgat dels modernismes ha estat precisament l'Art Nouveau. Moltes publicacions i exposicions monogràfiques d'aquest període s'han fet amb el títol d'Art Nouveau, però sobretot perquè la història de l'art dels darrers temps s'ha escrit des de la perspectiva francesa. I això ha provocat
que la gent identifiqui modernisme amb Art Nouveau, tot i que aquest no és sinó la variant francesa del modernisme. Als Estats Units, el modernisme es mostra en els objectes de vidre de Charles Louis Tiffany i, sobretot, en el nou tipus d'arquitectura que s'estava iniciant, el gratacel. L'especulació del sòl, la tècnica de les estructures metàl·liques lleugeres i l'ascensor, el telèfon i el correu pneumàtic van confluir en la reconstrucció d'una Chicago devastada per un incendi, el del 1871. Louis Sullivan en fou un protagonista destacat. El seu Auditorium Wilding de Chicago combina la funcionalitat i la claretat de formes amb una ornamentació interior propera a l'Art Nouveau. Una altra variant nacional és, precisament, la catalana, que rep el nom de modernisme. Si per una banda comparteix molts dels aspectes comuns d'aquest moviment internacional, per l'altra, la confluència en el modernisme català de les aspiracions polítiques d'una burgesia industrial i financera amb grups d'intel·lectuals que volien incorporar Catalunya al tarannà europeu i, alhora, construir una cultura nacional i moderna, donarà al modernisme català unes característiques molt peculiars.